Bé, es tracta de, amb les vostres frases que seran el guió, farem mini pelis con un toque romántico, si puede ser, mini pel·lícules amb les vostres frases de guió i con putadinyes que anirem afegint, que ja sabéis, són putadas. Por favor, el túnel del amor. Uy, le están esquivando el túnel del amor. Vienen solteros. Hoy pilláis, tíos. Bé, amb això i amb la presentació dels components d'avui començarem. A mi derecha, el chico de las 1000 voces, él es Toni Tatu! Y a la meva esquerra, la dona con sangre galense y cerebro loco, la gran Carla Alcà! I ara ja sense micro, que ens agrada. I tant, sabeu que aquí anem a pelo, anem sense micro. I així fem germanor, veieu? Tothom està així. Això agrada més. Això agrada més. El Gerard no molt, però tu tranquil, et veuràs aquí al mig. No sabràs com i estaràs aquí dalt. Solo para salir un par o tres de veces. Tranquilo. Hay gente que lo nerviosa mira los móviles. Bé, comencem tots. Un aplauso. A ver, una frase. ¿Alguien tiene una frase que diga? Tengo una frase que me la llevo pensando 2 días. ¿Nadie? A ver, así, la chica coctelera. La chica de cómo digo, será que yo he venido, que pin, que vamos, no pasa nada. Tómate un cóctel, la frase. De caminante en el camino, a ver, es que no ha venido así. Ya ha venido. Ha venido, Está venido, Está todo bien, ha entrado de inteligencia. así de esa manera, no tiene nada que pasar. Un aplauso, por favor, para esta chica que hace camino al andar. Esta chica que lee mucho. Caminante no hay camino, se hace camino al andar. ¡Vamos, Moreiro! No, eso ya no. Eso ya sería a lo mejor demasiado para la próxima. A ver, vamos a pedirle a la chica que espera un retoño. Vamos, tío, vamos. Voy a ayudarles. Escucha. Si en algún momento notas una patadita, hazlo tú también. Y si te sale agua, llámanos que nos vamos corriendo. ¡Histórico! ¡Un aplauso! Muy bien. Histórico, caminante, que me hace caminar al andar. Y yo que no quiero andar, voy a ir a esta chica de aquí. ¿Cómo te llamas? Anuncio ya que dentro de poco habrá... ¿Qué es eso? La patitora. Es un chip que trabaja en proceso. Está batiendo al abuelo, que se ha comido la chica. Vale, Eva, ¿me has dicho? Sí. Eva, es Inicio y final, muy bien. Eva, ¿cómo quieres o dónde quieres que empiece la improvisación que vamos a hacer ahora con la frase caminante no camino, se hace camino al andar que ha hecho la Cocktail Woman y el histórico? Donde tú quieras, sin miedo. En Montserrat. Va a empezar en Montserrat. Esto promete. La amiga, ¿cómo va a terminar? ¿Hostia? ¿En Mallorca? ¿En Mallorca? Sí, podías haber dicho haciendo el pino, pero esta ya no se vale. ¡Un aplauso para ella, por favor! Atención, anem a fer una històrica. Título: Caminante no hay camino, se hace camino al andar. No va mal. Va a empezar en Montserrat y va a terminar en Mallorca. No sabemos aún cómo, pero eso será así. Y luego probablemente hagamos una novedad muy especial de San Valentín. No es orgía. No, porque eso no es amor. Eso es vicio. Vamos para allá. 3, 2, 1, ¡acción! Alguien le ha dado todo ahora mismo en la acción.
aquest pa. Aquí està grat a les muntanyes de Montserrat. No, Montserrat, la muntanya de Montserrat. Més aquest pa ens farà lliures. Lliures ens farà Montserrat lliure. Hi ha revolta d'escolans allà baix. I escolant, calleu, En aquestes contrades de Déu diuen que tirant-lo blanc vindrà a visitar. I jo, com a mare i superiora d'aquestes contrades de Montserrat, vull reservar aquest pa cristià per en tirant-lo blanc. És més, tu, moneguill, te'n faràs càrrec, és més, quan tirant-lo blanc enxessi fins a aquesta jassa. Ara tinc 11 anys, no entenc tant, Mare tinc de la terra i de l'univers. Quan tirant-lo blanc conquisti aquesta pedra de merda en la que tots hi estem ficats, podràs entregar-li el Sant Rupà. Sant Rupà. Lupà és com pa, però a lo bèstia, no? Lupà. Lupà, perquè parlem així, en tirantololès blanc. I ara, despulla el teu... No despulla. Perquè estic manllevant la paraula del Senyor. Ara m'ha tirat un cap allà. Això, vés a refrenar-te i esperarem que el tirant-lo blanc arribi aquí. Mentrestant, en un penya-segat de la muntanya de Montserrat, Tirant-lo blanc escalava com cabron. Oh, meu, soc Tirant-lo blanc. Allà, en aquell monestir, potser trobaré el tan apaivagat descans que el meu cos necessita. Anhela i vol trobar envers a mi. Tirant! Lo blanc! Sentit és per tothom que tu i llur presència és volguda a les muntanyes montserratines. Sí. Més anant a peu així, no podreu enganxar-les. Qui és vostè que es dirigeix a mi, Tirant-lo blanc? Sóc el conde de Raspinyau. No he sentit a parlar mai de vostè, però no pateixi. La intel·ligència és més important que la sabidoria. Sé que va descalç per aquests monts. Sí, miri com tinc els pinrels. I jo vaig amb un dolç cavall blanc, com el seu nom diu. Només vinc a portar aquesta contrada un missatge. Calla. Miri. No sabia que a Montserrat hi haguessi cavalls flamencos. On és vostè? Com perrea. Sí, només em falta això. És quan cavalgo los monts de Jesucrist. No pateixi. Només vinc a portar-li a vostè aquest mapa que m'he trobat. Per lo vist, van robar la moreneta fa uns dies. I la mare estava esperant la meva visita. Sí, espero la seva visita, la seva presència. Vull que li digui que aniré en aquestes sesilles. Aquí porta el tresor que va robar un home dolent. Un descendent de Puibuí. De Constantinoble? Correcte, Constantinoble, abans coneguda per l'imperi romà com a Constantinoplins. Acusat de Tarraco. Bé, doncs, vaig a comunicar-ho a la mare superiora de Montserrat. Vaig a comunicar-li, digui-li que aniré amb un vaixell
Amb 3 dies de navegació. Però em pensava que vostè, sent un caminant, aniria caminant. I he de dir una Per cosa. tots els 7 ous i ha vingut fins aquí, des de Gironès. Per què no para el cavall, pobre, que està aquí? Em fa por a mi, tinc els pindrets que cada cop que el veig fan mal. Vostè no ho sap, però quan el cavall para, ja no es torna a engegar. Per això mateix, vostè no ho sap, però jo no sé nedar. Per això me'n vaig a vaixell, barco, o també conegut com a galeó. Digui-li a la mare que em doni aquest tresor. Aquest mapa trobarà la meva situació. Si vol alguna cosa, que enviï una persona, perquè no hi ha telèfon encara. Vagi, vagi. Caminant no hi ha camí, es fa llur camí al caminar. Bravo! Vagi, caminant, vagi! I si ha de nedar, nedi. Nedi, perquè Constantinople està a les seves mans. Vaig entregar el pergamí a la monja de dalt. Molt bé, jo vaig a muntar-me unes herbes conegudes com salfaifes. Van molt bé pels pinreus. Després de ser entregat el mapa a llur monja Clementina, tirant-lo blanc, amb els peus encetats, arribar a ses illes mallorquines d'Ensaïmada. Tu me'n dones el castell, pot fra? Quin idioma parlen vostès aquí? Si t'he llamado los quejilles. Perdoni, ¿Estás de Mallorca o estás de Mallorca? perdoni, una coctelera m'està parlant. Crec que és aquí. Aquí és on van robar la moreneta. Agafar el map, l'obrir, ha observat i cavat. Cavat. Soc tonto. La intel·ligència és millor que la sabidoria, però m'he deixat la pala. Quina merda. I mentre ell cavà amb mans a peus, això convertir-se en Mallorca. Anar acabant. A quan arriba a la fe del cavant, encontrarà el veritable tresor. Encontrarà una noia morena. Oh, qui és vostè? Yo soy tu verdadero tesoro. No estarà amb una moreneta negra. Soy muy honesta, pero estoy un poco ensuciada de tanta arena. Tens raó, té la pell negra. Negra com un cavall. Pero si yo me junto contigo, que tú has tirado lo blanco, seguramente Farem un cafè amb con llet. llet.